i benvinguts a Trading Català. Bé, anem a mirar què ha fet el DAX aquesta setmana. Com podem veure, aquesta setmana s'ha mogut, hi ha hagut alguns dies en moviment i sobretot ahir dijous amb molta força. Són ara mateix les 4:30 de la tarda, o sigui, la sessió de la tarda no ha acabat. La veritat és que jo aquesta tarda no acabo d'obrir pantalles, o sigui que espero que no passi res d'aquí al final de sessió. I bé, ara analitzarem, no he fet cap prèvia d'anàlisi ni res, per tant anirem fent una mica així en directe a veure què analitzo. Veiem que el mercat va començar dilluns, l'últim dia de mes, de novembre. Va començar amb una baixada i movent, veiem, d'aquesta manera. Potser espera, si trec una mica això, ara ho veurem així, perfecte. Tal com va obrir el mercat, veiem que el moviment era molt igualitari en el que és en nivell, no? de volum. Llavors, aquests anades i vingudes, a part que ens estaven marcant com un lateral, entre aquests màxims i aquesta zona d'aquí, podríem marcar així, per exemple, ens estaven sortint, sembla que siguin una mica de compres i ventes a dalt, a baix, val? Això, aquesta zona així. Bé, el que hem d'esperar és que surti d'aquesta zona i a veure què fa. Com veiem els 9,40 el que fa surt i el que acaba fent és una pujada sense cap tipus de retrocés que veiem que ens permeti entrar en cap volum. Per exemple, aquest podria ser un bon volum d'entrada o aquest d'aquí. Això així, tot i que sembla que estigui testant aquest volum, no m'acaba de convèncer, perquè estem parlant de 5 punts, 5-6 punts, o sigui no és operable per mi, vaja. I veiem que arriba un moment en què la demanda es retira i quan hauria de vindre la correcció, per exemple, contra aquest volum, que jo vaig estar esperant en aquesta zona d'aquí, per exemple, l'oferta és que no hi és. Llavors ja no acaba ni de corregir i el que fan, no sé si estava preparat, no me'n recordo si hi havia alguna notícia o què, fan una forta pressió de la demanda que porten el preu de 3,30 a 3,80 més de 50 punts, val? O potser més, perquè al final acaben pujant fins a 90, per tant són 60 punts. Val? Bé, el que veiem és que la demanda tira, torna a fer un altre sostre, no hi ha oferta en cap moment, per això no arriba ni a corregir el preu, val? Tornen a intentar, el que sí que fan, fixem que van anant frenant, no? Cap a la zona de 90 el van anant frenant. Clar, aquestes frenades, aquestes vendes, al final sempre acaben convertint-se en una mica de pressió d'oferta, encara que només que sigui pel rebot de les vendes. El que sí veiem és que cada vegada que hi ha l'oferta, el que passa és que s'asseca completament. I quan aquestes vendes es transformen en una mica de pressió de l'oferta, veiem aquí aquests 200, ràpidament se queda parada i completament secada. Si podem mirar aquests 49 contractes que hi ha aquí, en aquesta vela d'aquí, això és indicatiu, perquè tenim, marco aquí aquest màxim, d'aquesta vela, tenim una vela de 1.000 i pico contractes i que quan arriba a ella ni ho intenta, es queda 49. Per mi és un bon lloc per provar un llarg. Clar, el tema és que la zona a provar, jo marco les zones i ja sé que hi ha gent que potser les marca una mica així, o espera que per exemple a 80 és la zona i així. Jo el que estic fent últimament, que no m'està donant mal resultat, és agafar la vela alta amb més volum que hi hagi, d'acord? I el que faig és que hi marco una línia. Però ficar-la així. I em dic, fins que el preu no arribi aquí, per exemple, si has entrat aquí, jo no surto. Si el preu arriba aquí i segueix, millor al meu favor. Si el preu arriba aquí i no segueix, jo tanco. Evidentment, la zona és aquí dalt, o sigui, el preu moltes vegades arriba fins a 85 i tot això, però jo em prenc la zona d'una forma més conservadora. Un cop després fet aquest moviment, el preu baixa, tornen a fer compres, però aquí ja s'està menjant quasi aquesta vela, ja no em convenç tant, sí que arriba en aquesta zona anterior, està fora d'horari, continua a haver-hi un moviment, evidentment l'oferta no hi és,
tot això és moviment alcista, però per mi el moviment ja no queda tan clar com aquí, que sí que hem vist que ha pressionat d'una forma molt exagerada i veiem que l'oferta en cap moment hi és. Vale? Bé, continuem. Veiem que més tard tiren i estan fent el mateix, l'únic que aquí, m'agradaria mirar això, s'està pujant sobre tot l'alt, es podia provar, veiem que hi ha una tirada molt forta de demanda i no hi ha oferta, es pot entrar aquí, seria una possible entrada, a més se'ns queda en tots aquests antics màxims, o sigui, el que està fent és trencar el màxim i testejar, vale? Veiem que després el que fa ens està fent una cosa bastant similar a això que ha fet aquí, puja, baixa i ve a testejar aquesta zona d'aquí, pot ser una altra possible entrada, l'únic que no té tant de recorregut. Veiem que aquí surten compres una altra vegada dins d'aquesta zona, o sigui, qui ha entrat aquí i té l'estop pel darrere d'aquest volum, 12.38, doncs potser quasi es tira una hora al mercat, però com veiem acaba donant. El mercat està molt lent i s'està prenent molt de temps en fer les correccions i també molt de temps en pujar. Això, ficat en un altre time frame, en 3-5 minuts o alguna així, no es veu tan brut, es veu molt més net. Vale? Ho dic perquè, evidentment, si una correcció tarda 15 minuts, el que no esperem és que el profit sigui en un minut. I el DAX abans feia uns moviments que en un minut te donava un profit de 20-30 punts, i ara últimament no ho està fent. Val? Llavors és una cosa que crec que cal tindre present. Bé, aquí sí que sembla que estigui fent uns moviments, jo aquí ara això ja em costa més, això també d'aquí, perquè està perdent una mica la tendència, no? Per exemple, aquí sí que estem veient que ha generat una tendència, però aquí, com veiem, ja no té aquesta pujada tan exagerada, sinó que comença a quedar-se com a preu pla. I quan el preu es comença a quedar com a pla, pues, és que està perdent tendència. Veiem que aquí el preu directament s'ha girat. Veig que aquí hi ha un tall de dades, vale? Perfecte. Bé, el preu s'ha girat i veiem que aquí com si estigués apretant l'oferta, no? No sé per què no surten així una mica els minuts. Si estic a un minut, perquè només surten de 15 a 30 així, però bueno. Això m'agrada que surti més així. És que res perquè us quedi clar, en quins minuts estem parlant o així. Bueno. Veiem que aquí està apretant l'oferta, però bé, mirat a més gran escala, l'únic que està fent és una petita correcció. Arribem a les 17.30, s'acaba, una mica més així, perquè es vegi millor. Vale. Els volums veiem que tot i que es comporti el preu estigui fent això són bastant igualitaris i aquí quan fa això no ens queda molt clar què està apretant i què no. Per tant, bé, ho deixem, acaba el dia i s'ha acabat. Dimarts, anem a veure dimarts. Dimarts obre el mercat, val? Sembla que estigui pressionant l'oferta, però en surten compres i ventes a dalt. Val? I si ens fixem, el que està fent és el mateix tot el rato. Compres, ventes, compres, ventes, compres, ventes. A mi no em convenç. Vale? Perquè van fent així, quan trenca això no ve a testejar una zona anterior, o aquest volum que seria anterior, no, el taladra bastant, quan baixa, no sé si aquí es podria haver intentat, potser a les 9.34, però no és aquella tendència que hem vist abans. Vale? El moviment és molt més solapat i a mi no m'acaba de convèncer. I com veiem després es queda completament lateralitzat aquí baix, en el mínim. Val? Sí que en aquest moment, a les 11 i pico, per mi ja fora d'horari de mercat, trenca els mínims, el trenca en volum, i quan va el test de la demanda, a més contra el volum aquest d'aquí, de quasi 600 contractes, què fa? Completament sec, 11.30, com podem veure una altra vegada, 48 contractes. Just com abans, no? Doncs bé, es pot intentar. El preu no acaba de tirar. Això sí, fins aquí no acaba de baixar. No sé si de 49... Doncs bueno, qui ho ha sapigut llegir que el preu no estava tirant, perquè com veiem aquí ja l'oferta s'ha quedat completament seca un altre cop, vale? O sigui, aquí la tenim la demanda completament seca i aquí l'oferta que es queda el mateix i havent provat una, dues i tres vegades i sense trencar aquest mínim i ho tanca a més 10, doncs bueno, s'emporta més 10, si no te pot acabar patant l'estop sense problemes perquè el mercat, com veiem, s'acaba girant. Val? I continuem, la veritat és que bastant tot això veiem com està, no? El mercat amb volums i en moviment.
i com veiem a partir de les 15, quasi obertura americana, comença a pressionar l'oferta amb molta força, vale? Veiem que pressiona l'oferta. Aquest test quasi que no l'acabo de veure, però aquest d'aquí quasi sí que potser era per intentar-lo. Vale? 1.200 contractes, puja i es pot intentar. Vale? El tema és de 70, si entrem aquí a 84, bé, hauríem de mirar una mica la proporcionalitat, no farem servir els fibos de tot el moviment de caiguda aquest. Bé, sobre el 50%, ha arribat fins al 38%, contra aquest volum d'aquí. Jo crec que d'intentar es podia intentar 80, 70... Sí, jo crec que es podia intentar. El tema és que quan arriba aquí veiem que aquí hi ha aquestes compres que frenen el preu. Quan es queda aquí i no pot amb aquesta zona de tant de volum, aquí sí que hem de llegir que el mercat s'està girant. Val? Tot i això, veiem que, no sé si teníem per damunt d'aquest volum segurament ens hagués tocat stop. Aquí, qui no li hagués tocat i veu que torna en aquesta mateixa posició i no continua, es pot tancar. Si estàs treballant més al time frame, segurament t'has protegit millor i arribes a doble terra, però clar, entrant aquí, és que si estàs tancant a fora del mercat, una hora i pico dins del mercat. Sí que el mercat està més lent i ens hem d'esperar potser més a que es mogui, però bé, jo crec que ja ha donat una mica d'inputs de que no està acabant de tirar, s'està tancant la sessió. Bé, el mercat després queda completament inútil per operar, amb uns volums baixíssims, vale? Per tant, res de res. Anem a dimecres, no? Sí. Veiem que només obrir ens fan ventes a dalt i compres a baix. Res de res, el preu es queda aquí fent el tonto, tornen a pujar i com veiem això es converteix en un rectangle que és com un lateral i fins que això no és trencat, com aquell que diu, no val la pena fer res. Veiem que hi ha un moment, hi ha la 1.30 o així, que el que fan és trencar-lo. No sé ben bé ara com es veuria això 15 segons, però aquí l'acaba de vindre a testejar, o sigui, jo crec que aquí es podia intentar directament. Aquesta d'aquí no la veig, però aquí sí que tenim una pressió, frenada. Aquí està testejant la mateixa vela, a mi aquestes entrades no m'agraden perquè de 25 a 19 hi ha 5 puntets, és el que he comentat abans, val? Però aquí sí que ja tenim un desplaçament de que es pot intentar. Estem parlant de 202 a 218, tenim uns 15 puntets que, evidentment, no sé com va ser aquesta vela en moviment, per tant, no sé si enganya o no a l'hora de tancar en aquesta zona, o directament com va trencar fins aquí baix, segurament es va poder sucar més, val? Però t'està donant opció aquesta vela mateixa, veiem que el tancament està per sota de zona i després ens està donant una opció molt bona de tancar. I veiem que després torna a testejar a l'antiga zona i va. Evidentment, quan es veu que el mercat cada vegada el trencament que fa és més petit, això és senyal que l'estan parant el preu i per tant una possible frenada de tendència. Val? Veiem que no sé com es hauria veure potser 5 minuts, ho estic dient així a voleu, perquè segur que en 5 minuts potser es veu molt més vela vermella directa i no sé si aquest testeig a 5 minuts és algo proporcional per buscar un doble terra aquí, no ho sé. Jo, en un minut, quan es veu això, és bastant simptomàtic de que s'està frenant el preu. Això és un minut i 13:30, per mi estic fora d'horari de treball, de veure el mercat, per tant, per mi no és operable. El preu després es queda divagant aquí a la zona i res de res. Sí que veiem que a la tarda fa com una baixadeta, però no molt de cas. Val? Anem a ahir, dijous. Ahir va ser un dia bastant boig. Val? Veiem que només començar va tornar a fer la pujadeta aquesta cansada sense cap tipus de retrocés i arriba un moment que veiem aquí que ens fa el mateix que em penso que dilluns que he comentat. El preu va anant pujant, això potser si ho veiem a 3-5 minuts es veuen les veles verdes i bé, i quan es fica a corregir no dona temps a corregir perquè clar, si ens fixem aquí no hi ha hagut cap correcció, per què? Perquè no hi ha oferta.
l'oferta no hi és. Doncs clar, quan es fica a corregir li passa el mateix, no troba oferta ni per corregir. Per tant, quan veiem això, a més veiem que aquí surt com a volum i quan tornen a fer una altra vegada el microtest, ja el test últim, perquè aquí s'han donat compte que no hi ha oferta, i diuen, bueno, anem a mirar a veure si pugem una mica i a veure què passa aquí amb l'oferta. Doncs res, doncs veiem que acaba tirant, ficant molt mal les que entraves a 32, bueno, doncs 10, 15 puntets segurament es podien fer. Vale? Cal dir que aquí pues, anàvem a... Bé, doncs sí, a veure, no és una zona que sigui tampoc molt... A veure, no és de les que més m'agraden, són 400 de volum aquí, en aquesta petitoneta que queda molt comprimida, és la última frenada, vale? Aquí quasi que l'arriba a tocar, vale? Però bé, ens estem dient que ja ni arriba, doncs clar, és que estem dient que si aquí no hi ha oferta, ja quasi ni en dona, no? per seguir. Després el preu sí que es queda així, ja no, com si diguéssim, trenca la tendència, això dins que cap no té cap retrocés, però hi ha una tendència que bueno, és un impuls sencer de demanda, i aquí hi ha la correcció, però veiem que hi ha aquest impuls i ja es queda molt a prop, molt a prop, molt a prop, o sigui, s'està frenant, no? Aquesta pressió de la demanda. Després sí que sembla que continua, però clar, ho fa d'una manera que a mi no m'acaba de quedar molt clara, per tant, per mi no és operable. Val? Cap a les 12:10 veiem aquesta pressió de l'oferta, i bé, aquí mira com anem de fiós aquí, per la gent que a veure si va entrar algú aquí, vale. Bueno, aquí arriba el moment de la notícia, com veiem, bé, això és el 60, jo no sé si algú va entrar aquí pel 60 o què, vale. Hi ha pressió de l'oferta, el mercat sembla que es gira en V baixa, torna a pressionar l'oferta, ens el deix quasi igual, i quan ho torna a fer, veiem que la demanda, clar, això es pregui una notícia del tema del Draghi i tot això, bé, doncs acaba baixant. No l'acabo de veure a l'entrada aquí, jo sé que algú va entrar, però si va entrar, doncs, lo important és que valegi bé el mercat, quina era la força que anava a apretar, perquè després se troba amb això i és espectacular. Tema de notícies, el mateix que he comentat 1001 vegades. Com veieu, és una autèntica bogeria. És una batidora. Et bateixen els stops com vulgui, s'amplien els spreads, o sigui, tu entres a 20 i potser et donen l'entrada a 200, o sigui, te poden donar o a 205 o així, o sigui, 15 punts de diferència a la teva entrada en contra teu, i això no és un moment per estar dins del mercat, perquè molta gent que no hi és, vale? Directament, o sigui, hi ha molta gent que viu d'això cada dia i sap que aquests moments no, i per altres sí que hi ha gent que s'arriesga, doncs molt bé també per ells, no? O sigui, cadascú el que hem de saber és que és un moment bastant difícil per operar, sobretot pel tema dels spreads i la protecció de stops, perquè pot ser que hi hagi un stop i aquell stop sigui saltat amb molta facilitat. Vale? Veiem que aquí, pues, per exemple, bueno, aquí tenim 3.000 contractes aquí en aquesta zona, que aquí entra aquí, no sé si després va acabar anant tirant fins al doble terra, ojo, també són temps, però entrar en aquesta zona és que sembla que sigui poc, però d'aquí a aquí hi ha 50 punts. És que ficar un stop de 60 de punts mínim i sembla que no sigui res, aquesta zona d'aquí. No sé si hi havia allò amb les regles, podia fer. Per exemple, imaginem que entrem aquí, vale? I ens volem cobrir només amb aquesta vela, ens estem cobrint aquí. És que hi ha 68 punts, és un stop de 70 punts. Entrant aquí dalt de tot i cobrint-nos per darrere d'aquesta vela de volum, vale? Són 68 punts, bé. Que queda clar, o sigui, com a dibuix hi ha vegades que pots veure coses però no te'n dones compte que la cosa és bastant gran. I res, doble terra, s'acaba, veiem aquí que torna a pressionar, però bueno, hem tancat mercat. Aquests dies de notícies així, la veritat que s'està molt bé. Si fos l'estiu us diria a la platja, si és ara l'hivern, pues, no sé, a casa i al foc a terra.
Bé, anem a veure avui. Avui hem obert, aquesta és una de les que he fet jo també aquesta setmana. Veiem com el preu es queda lateralitzat, vale? Primer sembla que surtin com unes ventes, després unes compres, aquí tornen a frenar, aquí veiem que hi ha un volum constant i arriba un moment on en pressió l'oferta hi va i quan arriba en aquesta zona, contra aquest volum de 600, és un bon lloc per entrar. Jo m'he precipitat, he entrat una mica més aquí, sincerament, i el tema és que entrant aquí, entrant al 60 i tot això, el que he fet al mercat és girar-se'n bé baixa, no? Em gira molt bé, que en diuen. I el que fa, doncs, que és igual, em fiques l'stop, que si et protegeixes d'un volum o un altre, sempre arriba un moment, si estàs ben protegit, en què quan te toca l'stop saps que t'ha tret la raó, no? I en si interpretem que aquí... si interpretem que aquí hi havia unes ventes i això ja havia de fer tirar el preu avall, un cop ha perdut això ja no tenia molt sentit, vale? I al final s'ha acabat girant el preu s'ha quedat així, sí que potser veiem que després ha baixat una mica més, però clar, és que protegir-se aquí dalt no sé quin sentit té, o sigui, perquè a tema de gestió monetària el terra el tenim aquí, protegir-se aquí dalt és allò de dir, bueno, doncs entro sense stop al mercat perquè ha de tirar cap a baix i ja anirà. Entenc el que et vull dir? Perquè, clar, aquí ha desfet quasi 100% l'impuls previ. Llavors no t'estàs protegint ni d'una tendència ni res. És com si entressis al mercat per tal qual, no? Per tant, no crec que ningú tampoc aguanti de les 9:40 a les 11:20 a dins del mercat per veure si baixa fins en aquesta zona d'aquí que ha baixat, vale? Interpreto això com un lateral, aquí el preu es queda per la zona, pel mínim de lateral, i aquí veiem que l'acaba trencant. Un cop trencada, crec que l'ha actuat algú, vale? Sobretot això s'havia de veure a 15 segons, moltes vegades quan fa aquestes coses s'ha de veure a 15 segons, i veiem que quan arriba al 38% sense problemes, em penso que hi havia en 15 segons es veu una vela que just frena aquí, val? Pues crec que no hi ha molt més a dir, fins al doble terra, i si algú ha aguantat una mica més, pues aguanta. Si és de 90 a 80, pues uns 15 punts ben bons s'han pogut treure. Després desconnexions que hi havia alguna notícia o alguna cosa, perquè ha fet aquest moviment així, com una batidora, vaja, ha desfet tot l'impuls previ, ha agafat i ha tornat a baixar, una mica de bogeria aquests dies, i res, el mercat ara s'ha quedat una mica així, això ja penso que és quan he obert i he començat a fer el vídeo, i veiem que està girant, fent una mica alcista, però amb volums bastant igual, sense divergència. No és només que busquem si hi ha un secat contra un altre volum, que arribi aquell volum, que testegi volums, que sempre hi ha un mínim que sigui més mínim quan va cap a baix, o un màxim que sigui més màxim, sinó que també ens basem en aquesta divergència de peu, en llegir si hi ha vendes, si hi ha compres, etc, no? I quan els volums són tan igualitaris, i veiem que va passant de vela vermella a vela verda i no hi ha diferència, per molt que el preu estigui dibuixant una cosa, no queda clar ni quina força està guanyant o no. Evidentment, si puja, té tota la pinta que sí la demanda, però no ens ho acaba de demostrar, no? I està bé que ens deixi molt clar que hi ha una força que està apretant. Després, a l'hora de buscar els testejos, mirarem si entrem per divergència, si entrem perquè estan frenant el preu, i sabem que llavors, com l'estan frenant, no volen que passi per allí, que hi ha un volum que ens està fent de barrera, i com sabem que aquell volum fa una barrera, pues no passarà el preu per allí, i això ens dona una confiança per entrar al mercat. Després ja mirarem, no? Però quan aquestes coses són així, que es veu que el mercat es queda amb un volum molt igualitari totes les veles, és molt diferent desgranar la força que està manant, perquè per molt que el preu dibuixi una cosa, exacte pot sortir una vela de la força que en veritat vol apretar, i com ha fet per exemple aquí, exacte surt una cosa d'aquestes així, i te pot destarotar una mica, i això. Res més, no em vull allargar més, aquesta setmana m'he allargat molt, ja tindré altres setmanes per parlar d'altres coses que també tenia ganes de parlar, i ja està.
amb això crec que ha sigut suficient per analitzar la setmana, que tingueu un molt bon cap de setmana, qui faci pont, doncs que tingui molt bon pont, i ja ens parlem la setmana que ve. Vinga, bon cap de setmana. Adeu!